Els terrenys on a mitjans del segle XVIII es va començar a aixecar el barri de la Barceloneta eren terres guanyades al mar al llarg del temps. El seu origen està relacionat amb les diverses etapes de construcció del port, que van anar canviant la línia marítima de Barcelona i van crear nous sorrals i noves platges, que amb el temps foren ocupades per activitats marítimes. El 3 de febrer de 1753 es posava la primera pedra de la construcció del barri. El projecte fou encarregat a l'enginyer militar Juan Martín Cermeño i preveia la construcció d'un barri quadrangular amb 15 carrers paral·lels al port i 3 de transversals, a banda de 2 places. El procés de construcció va ser ràpid. El 1755 ja s'havia aixecat el temple de Sant Miquel i el 1759 ja hi havia 329 cases. Ben aviat la Barceloneta va començar a créixer i es va estendre cap al mar. Un cop feta la Barceloneta es va poder ampliar el port i això és per mi el més important que va succeir i el resultat més positiu, perquè un cop va créixer el port van poder venir vaixells de més tonelatge, encara que fossin de vela en aquell temps, però eren vaixells més grans, de llocs més llunyans. El port va anar treballant molt, es van instal·lar, a més del comerç, que primerament va ser el comerç que va fer gran no solament la Barceloneta, sinó Barcelona. La Barceloneta va començar a créixer també verticalment. A partir de 1838, les primitives cases de planta i pis van començar a tenir 2, 3 i fins a 5 pisos, i ben aviat, a causa de la densificació de la població, es va viure la subdivisió de solars i habitatges, que van donar lloc als quarts de casa. A pesar que estava prohibit, però la gent es anava inquivint com podia. Llavors, el que era una casa sencera, diríem, es va convertir primer en mitja casa. La van dividir per la meitat. I després de mitja van fer quarts de casa. Amb tot i amb això, i fent quarts de casa, tampoc hi cabien. I llavors és quan van començar, inclús sense permís, a pujar pisos. Van venir diferents ordres donant autorització perquè es dessin fent, però d'una manera molt escalonada va ser. La majoria de vegades es feien sense el permís. La Barceloneta va ser des del començament un barri mariner amb activitats i usos vinculats al mar i al port. També va ser el bressol de la industrialització de Barcelona. Les instal·lacions del gas des de 1840 i després d'importants empreses com la Vulcano o la Maquinista van anar acompanyades de les tradicionals drassanes i petites empreses de reparació naval. Les fàbriques que no es van poder instal·lar dintre de la ciutat perquè ja no hi cabien, encara estava murallat, després quan van derribar les muralles ja va ser una altra cosa, però no obstant, dintre de la ciutat no hi cabien. Llavors van instal·lar aquí indústries com la Maquinista, la Catalana del Gas i altres grans indústries que van donar molta feina i inclús va venir més gent inclús. La darrera gran transformació viscuda pel barri es va produir a principis dels anys 90, amb la desaparició dels tinglados i una reforma urbanística que, si bé feia anys que estava projectada, va rebre l'impuls definitiu amb la celebració de les Olimpiades. I això va provocar que s'adelantés l'enderrocament dels tinglados i ha donat una vistositat molt maca al passeig de Joan de Borbó, que es diu ara, per nosaltres és el passeig nacional, i ha guanyat molt la Barceloneta exteriorment. Suposo que algun dia interiorment també en faran més reformes de les que ja s'han fet algunes, però molt minces, molt poquetes.